Vinga, la tercera proposta que us faig de joc seria, retallem un paper en blanc, que tots tenim a casa, el retallem en bocinets així petits. Aleshores, cadascú ha de fer un dibuix en cada paper, sense que l'altre ens vegi. Quan el tinguem fet, el que farem serà plegar el paper ben petitó i tots els papers barrejats els posarem al mig. Els de tots, Així. Aleshores, un cop ben barrejats, en traurem un, obrirem, sigui meu o no el dibuix, obriré i començaré una història i el posaré aquí. I diré, doncs hi havia una vegada un cargol que passejava pel parc i no diré res. La persona del meu costat agafarà un altre paper, sigui seu el dibuix o no, això és igual, obrirà i dirà. I de sobte es va parar davant d'un arbre que tenia unes cireres boníssimes i va començar a menjar les cireres. I callarà. Aleshores, una altra persona obrirà un paper i així entre tots, pares, germans, amb qui estiguem, anirem construint una història conjunta. Amb què ens ajuda això? Això ens ajuda a expressar, ens ajuda a organitzar el nostre pensament, ens ajuda a tenir procés en el cap, entendre que primer ve una cosa, després d'aquesta cosa en ve una altra. Tot això en forma de joc i passant-ho molt bé, però seguim treballant les nostres emocions i el nostre pensament. Espero que ho gaudiu i ja m'explicareu a veure com ho heu passat. Adeu!